Molt bona vesprada i moltes gràcies per la seva presència. Comparec amb la consellera per tal de comunicar les noves mesures que ha adoptat la Generalitat després de la reunió de la Comissió Interdepartamental. En aquest moment que estem vivint de la pandèmia. Com saben, gràcies a l'immens esforç que ha fet la societat valenciana, gràcies a una desescalada prudent, ens trobem en aquests moments en una posició única a Espanya i Europa. Som una de les regions d'Europa amb menys incidència de la pandèmia. Respecte a fa un mes, la comunitat valenciana té la meitat de persones hospitalitzades, la tercera part de persones ingressades en UCI i quasi el triple de persones ja vacunades. En aquest moment, la incidència del Covid a la comunitat valenciana és de 40 casos per 100.000 habitants, és a dir, el 0,04%. És una xifra 6 voltes inferior a la mitjana espanyola, 6 voltes inferior. I som l'única comunitat en situació de risc baix. Tenim uns indicadors que en aquests moments no té com a tal cap país europeu i tot allò que ha aconseguit l'esforç de la societat valenciana ens constitueix com una referència europea i així no ho hem de valorar. Però això tanmateix implica un risc. No pot hi haver cap relaxació. El virus encara està ahí i per tant hem de ser absolutament conscients que fins a que no tinguem una vacunació massiva, fins a que no tinguem una immunització general, hem de continuar sent prudents, perquè cada dia que passa hi ha moltes vides que se salven. Ara, en aquests moments, entrem en la fase final, ja en els darrers 15 dies de l'estat d'alarma. Si tot evoluciona, segons allò previst, dins de 2 setmanes, decaurà el perimetratge autonòmic de la comunitat valenciana. Aquest perimetratge ha significat que moltes famílies, que moltes persones hagin estat allunyades dels seus familiars, de les seves persones estimades. Jo els agraeixo a ells també especialment el compliment d'aquesta mesura que ens ha ajudat d'una manera molt rellevant a aturar la pandèmia. És un moment sensible per al nostre territori que ha pogut contindre el virus a ratlla des de fa 2 mesos. Els valencians i les valencianes hem fet els deures. Ara ens toca fer el darrer esforç mentre avança el nostre gran actiu, el gran actiu contra la pandèmia que no és altre que la vacunació. En les franges d'edat més avançades, la vacunació ja és majoritària. Entre els majors de 80 anys, quasi el 70% estan vacunats amb la pauta completa, és a dir, amb les 2 dosis. I totes i tots han rebut almenys 1 dosi. En les persones de 70 a 79 anys, més del 50% ja ha rebut la primera dosi. I en les persones de 60 a 69 anys, 1 de cada 3 ja ha rebut la primera dosi. Més d'un 1 milió de valencians, per tant, ja està vacunat. 1 de cada 5 habitants de la nostra comunitat valenciana. En aquest sentit, vull agrair una altra vegada públicament l'esforç organitzatiu, l'eficiència logística i l'humanitat del tracte de les persones que estan fent tot aquest treball. De tots aquells equips de vacunació que la sanitat valenciana ha posat a disposició d'aquest procés. Una vacunació que està sent àgil, segura i eficient, malgrat que no tenim totes les dosis que necessitaríem. Aquest gran equip que conformen les persones que estan en aquests moments en els espais de vacunació és el millor equip que podríem tindre i és el millor rostre del que és el conjunt de l'administració pública, de la sanitat pública valenciana. Ara anem a seguir la triple via que ens ha conduït fins ací. Accelerar la vacunació, actuar amb prudència màxima en les mesures
y aplicar una apertura responsable, gradualidad y responsabilidad. Per tant, anem a minorar les restriccions a mesura de que la situació ho vagi permitint. Cap mesura, saben vostès que ho hem dit moltes vegades, cap mesura és neutra, totes les mesures tenen conseqüències. Però la primera conseqüència que ha tingut la prevenció ha sigut precisament salvar vides. Les restriccions han estat necessàries, però no se produirà cap restricció ni un dia més del que siga necessari. Des d'aquesta perspectiva, que conjuga la prudència màxima, la consolidació sanitària i l'apertura gradual i responsable, les principals modificacions acordades avui són les següents. Primera, s'amplia l'horari de l'hostaleria i la restauració fins al toc de queda establert a les 10 de la nit. Els aforaments continuaran com ara, el 100% de les terrasses i un terç en l'interior dels locals i les taules de 6 persones com a màxim. Segona, s'amplia l'horari màxim del comerç fins al toc de queda establert a les 10 de la nit i els aforaments també continuaran com fins ara. I tercera, les activitats culturals com cines, teatres, museus i auditoris augmenten el seu aforament del 50 al 75%. I quarta, les cerimònies i celebracions incrementen el seu aforament del 30 al 50%. Hem decidit responsablement prorrogar durant 15 dies la resta de mesures vigents. Aquestes noves mesures entraran en vigor este dilluns 26 d'abril i estaran vigents fins al diumenge 9 de maig. Per tant, esta serà la darrera quinzena abans de que previsiblement acabi l'estat d'alarma i entrem ja en una nova fase. Un temps, sense dubte, d'esperança, marcat per la proximitat de l'estiu i l'avanç de la vacunació. Per als valencians i valencianes ja ha començat a clarejar. Pensant en aquest moment crucial, ja treballem en un triple repte. Primer repte, combatre l'epidèmia que està produint una gran desfeta en la salut mental. Eixa epidèmia silenciosa en la salut mental. I per això hem creat un comissionat que atendrà la salut psicològica de la població valenciana. És una prioritat. El que ha passat en el Covid ha de tindre una resposta també en l'acompanyament de la salut mental. El segon repte, evitar brots de desigualtat en l'eixida de la crisi. Per això estem desplegant una acció expansiva en les inversions que creen treball i en el reforç de la protecció social. I el tercer repte, fer justícia amb aquelles persones que pitjor ho estan passant. Per això, de manera immediata, presentarem el Pla Resistir Plus amb 647 milions d'ajudes per tal de reforçar a les empreses, els autònoms i els treballadors que més s'han sacrificat en aquest temps. Si fa un any comprovàvem que els sanitaris, els transportistes o les caixeres i els caixers són personal essencial, són persones essencials, avui també veiem que els treballadors de l'hostaleria, la cultura i el turisme han estat i segueixen sent imprescindibles. Han sigut imprescindibles amb el seu sacrifici per frenar el virus i per salvar vides. Mai tants vam deure tant a tan pocs. I per això, els esforços de comprensió de la Generalitat primaran aquest sacrifici, perquè han patit més, han participat d'aquesta consciència col·lectiva pel bé comú i, en conseqüència, rebran una major ajuda. És de justícia. Acabe assenyalant que l'horitzó d'actuació a partir d'ara és el següent. Els primers dies de maig mantindrem la darrera reunió abans de la fi de l'estat d'alarma i ahir concretarem l'alçament del perimetratge autonòmic. Finalment, un darrer missatge, un triple missatge. Recompensem la feina ben feta pel conjunt de la ciutadania. Confiem en els valencianes i els valencians i continuem de veritat en la cautela màxima. Eixa ha estat la millor garantia perquè puguem de veritat veure clarejar el futur.
Moltes gràcies i quedem a la seva disposició. President, bona nit. Li volia preguntar a vostè, ha parlat que decaurà el perimetratge autonòmic una vegada se supera la final de l'estat d'alarma el 9 de maig, però pel que fa al toc de queda, hi hauria alguna possibilitat de modificació a partir d'aleshores? És probable que també hi hagi una modificació a partir d'aquest moment. Nosaltres el que hem dit en tot moment que ha de produir-se una desescalada gradual, progressiva i prudent. I en aquest sentit avancem un poquet, un pas més en esta decisió que s'ha pres avui, en esta comissió, i d'ací 15 dies esperem poder avançar un poc més. És evident que el marc general de l'estat d'alarma també configura una atmosfera diferent i en aquest sentit se prendran les mesures que corresponguen per tal d'anar en aquest trànsit cap a una millor situació, una normalització. Crec que hi ha algunes dades que ja saben que són molt importants, i és que a principis de juny, abans de principis de juny, ja totes les persones majors de 60 anys ja estaran vacunades. I això és un pas endavant molt, molt potent. Si continuen produint-se avanços en algunes de les vacunes que ja ens han promès que van arribar, continuarem, per tant, accelerant en tot aquest procés. Però, mentrestant, hem de ser molt prudents, hem de ser conscients que tot l'esforç que hem fet durant tot aquest temps ha salvat moltes vides. Cada persona que ha complit ha estat salvant la vida d'altres i d'ell mateixa. Per tant, jo crec que en aquesta consciència, en aquest convenciment del bon treball fet per tota la societat, hem d'abordar aquestes darreres 15 setmanes, aquestes 15 dies. Bona nit. Hem vivit aquesta setmana la vacunació massiva a la Comunitat Valenciana. Voldria saber quin balanç fa i també quina és la previsió per a les pròximes setmanes i mesos, o millor dit, quin estiu tindrà la Comunitat Valenciana. Gràcies. Moltes gràcies. El balanç que fem és positiu dins de la falta de vacunes, de dosis que encara tenim. Està clar que el treball que han fet els equips de vacunació ha estat extraordinari, la preparació i la logística ha estat molt positiva, totes les persones que hem tingut la sort de poder ser vacunats perquè ens tocava en un moment determinat, hem vist perfectament com el funcionament de tots els serveis han estat extraordinàriament positius. Ara bé, ens agradaria tindre moltes més vacunes perquè en moltes més dosis podríem vacunar molt més ràpidament. I això és el que volem que se vagi produint. La setmana que ve ja augmentaran. Sabem que el laboratori Pfizer ja ha anunciat que tindrem 175.000 vacunes la setmana que ve i estem pendents que també se concreti tot allò que AstraZeneca, que encara no sabem exactament quina serà la quantitat. També ja tenim previsible les 15.000 de Janssen. Bé, ahir tot això sumarà d'una manera clara més de 200.000 vacunes la setmana que ve. En els propers dies ja la consellera es podrà informar. Però en qualsevol cas, tot el que se vagi avançant en la vacunació anirà consolidant la perspectiva de l'estiu que volem. Quin estiu volem? Volem un estiu el més normalitzat possible. Tot això dependrà, sobretot, de l'abans de la vacunació, però també de tot l'espai que té a veure en la prevenció. Si prevenció, vacunació, rastreig continuen avançant de la manera que nosaltres pensem que s'està avançant, anirem a un estiu amb la màxima normalitat possible. I per això també demanem, com vam demanar ahir amb la presidenta Armengol, que hi hagi un espai garantit de mobilitat a Europa. I per això és important que el Parlament Europeu se pronunciï a favor d'ajudar al finançament de les PCRs per tal de garantir que totes les persones, sigui quina sigui la seva renda, puguin finalment accedir als altres països. Nosaltres necessitem aquest turisme estranger que ha confiat històricament en la Comunitat Valenciana i volem que torni amb seguretat. I per això també és tan important tot el que s'està fent ara. Quan la imatge de la Comunitat Valenciana està eixint fora de les nostres fronteres, que està eixint no només en Espanya, sinó fora, està eixint com una de les regions més protegides d'Europa, tot això és un gran actiu també per a que l'estiu sigui el millor possible. Ho necessitem des del punt de vista econòmic i, per supost, ho necessitem des del punt de vista anímic i social.
Hola, buenas noches. Tengo dos preguntas. La primera para el presidente. No sé si se ha barajado en la reunión permitir un aumento del aforo en locales de hostelería que no tienen terraza. Es que no lo he oído, perdón. Digo que si se ha, en la reunión se ha tratado la posibilidad de aumentar el aforo en los locales de hostelería que no tienen terraza. Bueno, en principio esta ha sido una posición prudente por parte de la Comisión. Se ha optado por mantener los aforos en el interior. Saben que hay una constatación de la problemática que tienen los interiores, no solo en locales, sobre todo también en el espacio privado, y hemos querido ser prudentes durante estos 15 días. La previsión es que dentro de 15 días se tomen las decisiones oportunas, porque lo que se quiere es ir progresando y avanzando si se consolida esta posición que ahora tenemos. Si consolidamos esta situación de bajo riesgo, desde luego dentro de 15 días se tomarán medidas que van a superar, por supuesto, las actuales restricciones. La otra pregunta era para la consellera, a ver si se escucha bien. Quería preguntar un poco cómo es posible que la consellería esté citando para vacunar a personas que una vez están allí se les dice que no se pueden vacunar en esta vacunación masiva, ¿no? ¿No hay una fórmula para evitar que esa gente se desplace cuando no deben de ser vacunados? Bueno, la ciudadanía sabe que solamente se puede desplazar a esos centros de vacunación cuando le llega el mensaje SMS o son citados en sus centros de salud para ser vacunados. Cuando una persona llega y no tiene esa citación, evidentemente no se le puede vacunar. Hay gente citada que luego allí se le dice que no tiene que ser vacunada, pues porque está embarazada, porque en su historial clínico dice que tiene una enfermedad concreta, y allí se les dice que no se pueden vacunar. ¿No hay una forma de hacer un cribado más profundo para que esta gente no tenga que desplazarse? Bueno, todas las enfermedades de todas las personas, evidentemente, lo podemos saber por su historial clínico, pero en ocasiones no sabemos si tiene alguna circunstancia. Y, por tanto, lo lógico y lo que realmente da seguridad es que esa persona exprese a las enfermeras o al médico que está en los centros de vacunación si tiene alguna patología, porque además hay carteles donde se especifican cuáles son las patologías que puede tener y que, por tanto, debe de comunicar por si debe de vacunársele o no con esa vacuna o se le tiene que administrar otro tipo de vacuna. Bona nit, president, consellera, no sé si s'escolta bé. En primer lloc, volia saber si ja ha passat el possible efecte d'una quarta onada, l'efecte de la Setmana Santa, si ja està totalment superat o podrien tindre un efecte dins d'uns dies. I, per una altra banda, dins de 15 dies que decau el perimetratge de la Comunitat Valenciana, tindran la possibilitat altres parts d'Espanya de vindre així? No sé si dins de 15 dies podria ocórrer el contrari, que les mesures en lloc de ser més relaxades tinguin que ser més restrictives per evitar els contagis des de fora, de llocs on hi ha una major incidència. Mire, si, en qualsevol cas després la consellera pot dir alguna concreció més, no? Però mire, el que és evident és que a mesura que avance la vacunació hi ha més protecció. I el que està clar és que hi haurà un moment determinat en què hem d'avançar cap a la normalització. I tot abans també té els seus riscos. Per això volem ser molt prudents. I la voluntat és arribar en condicions per a aquest 9 de maig per tal de poder superar aquesta fronterització que hem tingut, aquesta perimetració, que finalment és una restricció molt important per a moltes persones. La voluntat és, de si se consolida la situació, avançar en la superació del perimetratge i també en altres mesures de relaxació. Però tot això sempre està pendent de quin sigui el resultat de l'evolució de la pandèmia. Sabem que en aquests moments hi ha una certa estabilització en tota Espanya, molt per damunt de la Comunitat Valenciana, però una certa estabilització. També en alguns països d'Europa sembla que pareix que hi ha la quarta onada, pareix que no estigui avançant tan ràpidament, però hi ha altres que estan en una situació molt difícil. Per tant, màxima prudència, màxima atenció al que està passant al nostre voltant i saber que no està superada la pandèmia. La pandèmia només se superarà quan tinguem una part molt important de la població vacunada. I fins que això no passi, doncs és evident que hem de mantenir una màxima prudència. D'ací uns 15 dies tornarem a avaluar la situació
i el que estem dient com a horitzó previsible que ens agradaria és el que els he comentat. Però això no vol dir que si les condicions canvien, canviaran les decisions. Jo tenia una altra pregunta per a la consellera. Consellera Livoli, de fet tenia dues preguntes. La primera sobre la situació de la residència Ausias Marc, si ja tenen més informació, de, bueno, si em podia explicar quina és la situació del brot a hores d'ara i si tenen ja un poc més d'informació de quin ha sigut l'origen dels contagis. Això per una banda. I després els volia preguntar pel que fa a les cerimònies que han apuntat que passava l'aforament al 50%, però això també s'aplicarà als salons de banquets? Sí, bueno, en cuanto a esta pregunta, efectivamente pasarán al 50% los salones y ya no tendrán esa limitación en el número de personas que pueden ir a esas celebraciones. Estamos hablando en el ámbito precisamente de celebraciones civiles que se realizan o religiosas y que luego se celebran en esos salones. Por tanto, aumentan al 50% el aforo y no tienen la limitación como tenían ahora de número de personas, tanto en el exterior como en el interior. Y respecto a la residencia, pues estamos a la espera de conocer los resultados de las PCRs. Saben que ahora mismo hay confinadas 222 personas, más los trabajadores de la propia residencia, y todavía se está llevando a cabo ese estudio de trazabilidad para conocer cuál es el origen y saber si está controlado o ese origen ha tenido lugar fuera de la residencia. Consellera, vuelvo a una pregunta que parece repetición de una que hice la semana pasada. ¿Es la segunda dosis de AstraZeneca a las personas que se la han puesto? ¿Ya tienen criterio para saber si le van a poner la segunda dosis de AstraZeneca o están valorando ya dejarlos con el 70% o...? En estos momentos sabe que el Ministerio aprobó un ensayo clínico, un estudio clínico que está llevando a cabo el Instituto Carlos III con un muestreo de, creo recordar que son 400 personas a las que se le está inyectando otra vacuna distinta a la de AstraZeneca. Yo espero que dentro de poco tengamos ya los resultados y, por tanto, estaremos a la espera de lo que comunique el Instituto de Salud Carlos III al Ministerio y a partir de ahí es cuando se adoptará la decisión por el Consejo. Por tanto, de momento no se va a administrar ninguna segunda dosis de AstraZeneca. Intercomarcal Televisió. Per a tu. Per a tots.